visitar l'avinguda del Tibidabo és fer un viatge a una època burgesa i senyorial en què industrials adinerats contractaven els arquitectes més prestigiosos de l'època per construir-s'hi una torre. Aquest carrer de 1.500 metres es manté pràcticament igual que ara fa un segle, quan el doctor Salvador Andreu, que havia fet fortuna amb unes famoses pastilles per a la tos, va dissenyar una ciutat-jardí amb mansions a banda i banda de l'avinguda. La Casa Arnús, visible des de molts indrets de la ciutat, és el punt final d'aquesta avinguda sorgida del somni urbanístic del doctor Andreu, un lloc que ha sabut mantenir l'esplendor que va lluir a principis del segle XX.